Bones, benvinguts al tercer episodi de 100 Summer Days. Soc Nous, aquí tinc a Lil. Bones. I per aquest tercer episodi tenim amb nosaltres un gran de l'escena musical de Lleida. Ens fa moltíssima il·lusió tenir-te aquí, de veritat. Sí, tios. Entre Daniel Moscatell. Què tal? Com estem, família? Benvingut, tio. Què tal esteu? Pues, ja dic, com he dit, ens fa moltíssima il·lusió. Més a mi, tio. Et seguim amb la teva música des de fa relativament poc, però ja portem... Hem viscut un llançament d'àlbum i l'hem disfrutat. Algo hem fet. Explica tu mateix per què estàs aquí, en qualitat de què t'hem portat. Per què estic aquí no ho sé. Qui ets? Jo qui soc? Bueno, pues un xaval que m'ho passo bé fent música, al final és això, vull dir, no hi ha més. I després, pues, que tinc la gran sort, tio, pues, que hi hagi gent que per sort, tio, li moli la mateixa música que em mol a mi, no? Al final, que és el que faig. O sigui, jo al final el que faig és perquè a mi me moli, perquè és el que em vicie i és el que m'agrada. I llavors ja, si trobo ja a sobre pues, gent com vosaltres o com altra gent que també ho compartim i que anem fent, pues jo de puta mare, tio, jo feliç. I per això estic aquí, joder. I que pugui per agrair-vos-ho també en part, tio. No, a tu per vindre i no res. També una mica com a introducció, ja que està aquí com a artista, fer-nos, no a part de promo, que per cert, tindreu el seu link al perfil de Spotify a la descripció. El teu nom d'artista és Dimos i també explica una mica el que és d'on ve el teu nom artístic i els teus inicis. Pues mira, el nom... Em fa esta vergonya, tio, perquè és molt fàcil. O sigui, jo me dic Dani Moscatell de Mos, no hi ha més, ¿vale? També hi ha una petita categoria darrere que jo quan estava estudiant a l'època, a la uni, que estàvem a Barcelona estudiant, amb el grup de col·legues que tenia jo d'allà de Barcelona, sempre quedàvem per la nit al parque, jo que sé, al parque tal o al parque qual, no sé què, i fèiem les nostres coses, ens agradava també tirar-nos els nostres raps allà freestyle, no?, per així dir-ho. I quan fèiem alguna liada, la típica, no?, que t'emboliques o fas alguna cosa, per a riure-te'n li deies al típic que tu ets Dimost, no? Com el Mas, no? Saps? I els inicis, tio, un dia estàvem celebrant el cumpleaños d'un col·lega que me'n recordo que era principis d'estiu. I jo estava fent uni, imagina't, jo devia tindre 22 o 23 anys. I me'n recordo que jo, en aquella època, bueno, és molt típic, això, mira, fem una revelació aquí a càmera, però és molt típic, almenys a la meva època, quan estem d'exàmens, estava molt al dia trobar concertes, que són les típiques medicacions que li donen als xavals que són hiperactius, com per concentrar-se més i tal. Jo òbviament estava d'exàmens i la concerta aquesta me la vaig fotre no per estudiar, sinó per divertir-me. I em va donar per escriure, que aquell dia va ser el meu primer tema, va ser així. O sigui, un puto rebot, tio, que jo havia d'estudiar i havia de fer les meves vaines i estava fins la polla, perquè sempre he sigut molt mal estudiant, i em vaig dedicar, vaig dir, mira, li farem cas al xaval aquest i a veure què surt. I, bueno, va sortir una de merda, la veritat, per a què enganxar-nos. Sí, la primera et surt bé, ja. Però ja quan te tires a la piscina, si te mola nedar, ja no pares. Dius, hòstia, aquesta aigua, tio, com mola, no? I ja te quedes allà, saps? Era en anglès, però... Perdona? No, era rap en castellà, era fatal. Te'n recordes del nom del tema? Crec que algo d'anglès sí que tenia, tio, però no me facis dir-te en plan quin... És que ara estic dubtant entre 2 o 3 cançons, no me'n recordo quin va ser el primer. Però bueno, que era patètic, o sigui, és una música que tampoc al final has de començar per algun puesto i has de tirar per algo. No la tens publicada, aquesta? A veure, també... El teu perfil de Spotify actual, sí, crec que sí que està. Vale. Crec... Bueno, no ho sé, però crec que sí. Tens alguna que sí que tires en anglès? Crec que sí que està, Sí. Sabries dir-me alguna cançó que tu consideris skip, diguéssim, m'imagino que també anirà molt lligat... Skip? Skip, en plan, que soni de la teva discografia i tu diguis... La salto. Ah, vale, skip, ja t'he entès. Sí, tio. Per exemple, tot el meu primer disco que està com publicat, que es diu Sonder, és, menys l'última cançó, és pràcticament tot el disco skip, 100%. I crec que n'hi ha 13.
És París, l'última, o no és? No. L'última és una que tinc amb un col·lega que es diu Enzo, que no el saltaria aquell tema ni de conya perquè sincerament el seu tros està molt guapo, tio. Normal Life. Normal Life, sí senyor. La xequejaré més a fons, tio. Sí. Me l'he estat sentint, Però tot el disco sencer. li havia fet alguna passada ja, però, clar, és dur perquè és molt més underground de lo que, És un parazo, tio. de lo que fas ara. És experimental, diguéssim, es nota que estàs És l'inici, provant, 100%. Sí. però es nota i està bé també tenir-ho... No, està clar, tots comencem per algo, no? Però bueno, al final, pues, jo està què sé, guai poder m'ho veure podria tota haver la guardat. progressió de l'artista. Això també 100%. ho parlem amb l'Il, de dir, està guai que el 100%, primer episodi és supercaòtic, se sent mal, no sé, van perdre trossos de plano. O sigui, Sí. I no sé, tio, i ho anem arreglant, anem aprenent i cada cop mos surt millor. Sí. Tio, També forma part una mica d'això, del créixer i d'aprendre, com has dit, de Totalment. prova i error. Jo aprenc així. Per desgràcia aprenc així. I a més es veu clarament amb la teva progressió de la discografia de Spotify, com vas començar amb cançons amb castellà, anglès, no? Correcte. I ara fas un estil totalment diferent, Sí. amb català i pur de la terra i... Sí, bueno, al final el motiu és simple, O sea, no hi ha cap... O sea, mira, t'ho vaig a dir... t'ho vaig a explicar al revés, perquè m'entenguis. Jo quan vaig començar, una part molt dolenta que tenia és que potser sí que planificava molt les coses, o més que planificar-ho com a que estic fent això perquè busco això, perquè intento arribar a un públic, perquè tinc aquest objectiu de fer... Saps el que et vull dir? I, òbviament, quan tens tantes tonteries al cap, la música no surt. Deixa de ser un procés creatiu als deures de classe. Exacte, saps? exacte. Sí. I jo el meu problema o virtut és que els meus inicis van ser això. Llavors, clar, tot el meu com gran descobriment ha sigut pues, trencar amb tot això, dir a prendre pel cul tot, me la sude, que em doni de menjar o no aquesta música, vaig a fer-ho perquè és el que me mola i punto, saps el que vull dir? Llavors, en el moment en el que jo vaig prendre aquesta decisió de dir, tio, ets tu, t'has d'agradar tu, has de ser tu, i als demés, si no els agrada que els bombin, no sé com explicar-te-ho, saps? En el moment que vaig prendre aquesta decisió, me va canviar la vida totalment. I la meva música també, òbviament, a mi m'agrada molt. O sigui, de tota la música que he començat a fer a partir d'aquest clic, no faria skip a quasi cap cançó, saps el que et vull dir? I abans d'aquest clic pues, faria skip a quasi tot, saps el que et vull dir? Coincideix el clic amb el canvi a fer rap en català? O sigui, el fer rap en català ve després del clic. Jo en el meu dia a dia parlo en català, jo en el meu dia a dia penso en català, jo en el meu dia a dia m'expresso en català, per tant, després de fer aquest clic jo dic, hòstia, tio, si tu ets així, per què no ho fas així? No. Simplement, així de senzill. Llavors, pues, és això, no hi ha més. Suposo que al principi se te devia fer raro, no? Al principi no te pensis, tio. No. A la que em vaig escriure el primer tema, el meu primer tema que em vaig escriure en plan, després del clic, va ser un remix que es diu Què et n'ha de dir, que era un remix d'una cançó del Cuavo, del Cuevo, de Migos. Sí. I vaig sortir supercontent. Quan vaig acabar el tema, em va sortir com en 5 minuts i com al moment, supernatural, superguai. Ja l'experiència de fer-lo va ser com molt gratificant perquè va ser com tot molt automàtic i ja després d'escoltar-lo, després ja com a que de primeres ja em va molar moltíssim, tio, saps? I llavors vaig dir, és això, tio, has de ser tu i punto, és això. Vull dir, és això, ja està, no hi ha més. I el remix aquest és tu sol o el vas fer, o ja coneixies altres artistes en català com per fer un remix en Jo no català? mai he sigut molt, molt fan de la música en català, t'ho he de dir. O sigui, m'he començat a intrigar o a intentar diguejar una mica de música en català des que he començat a fer-ho en català. Però mai m'he molat, tio, mai m'atreia, saps el que et vull dir? Se'm feia molt raro, tio. O sigui, jo de fet, mira, anècdota personal 100%, tio, però quan nosaltres començàvem a gravar, que vam tindre la gran sort de començar ja en seguida, gràcies a un col·lega amb l'Àlex i amb el Quinti, dos amics molt propers, que no em preguntis per què, no me'n recordo massa bé, però coneixien a l'Atxa, ¿vale? Llavors, gràcies a aquest contacte que tenien ells, nosaltres jo vaig tindre la possibilitat ja de
pues, de començar a gravar, vaig començar a gravar aquí amb el Big Fat Alexis i crec que un tema em vaig gravar també amb el Puter o així, shout out per ells, starter pack de Lleida, sempre els inicis de Lleida, però ja en seguida, ja el segon mes, ja vam tindre la sort de poder anar a la Crack House. I allà, una anècdota molt divertida és que jo, per exemple, pues jo què sé, me'n recordo que estàvem allà a l'estudi i allà passegent, al final és un lloc de treball i quan vas a treballar tu, va a treballar qualsevol. I me'n recordo que nosaltres, jo què sé, portàvem apenas un any, no portàvem ni un any, que acabàvem de començar, era com tot molt nou de zero, saps? I me'n recordo que per l'estudi ens trobàvem a bastanta gent que jo recordo bastant, però és que tinc el record com borrós perquè al final jo no els coneixia, jo no els seguia, no sabia ni qui eren, saps el que vull dir? Però me'n recordo el meu col·lega i em deia, tio, que aquests que estaven avui a l'estudi aquí eren de la Pound Gang, no sé què. I jo, clar, me sonava el que era i tal i qual, però jo no els hi ficava cara, no m'havia escoltat la seva música en aquella època, quan jo començava, te parlo del 2018 potser, saps el que vull dir? Imagina't, saps el que vull dir? Pues jo no tenia ni no ho consumia, per sort o per desgràcia no ho consumia, no perquè no m'agradés ni per res, no ho coneixia ni ho consumia, saps? I un dia puntual, me'n recordo, que a mi em va fer un munt d'il·lusió perquè ens vam trobar allà els de Sacrificio i Pasta. I jo, tio, jo els escoltava un munt, en aquella època jo era super rapero i no sé què i no sé quantos. I jo super il·lusionat, tio, com del pal. Tu, loco, jo li deia al meu col·lega, mira qui tenim aquí amb nosaltres, saps? Uah, que heavy, saps? I clar, amb el pas del temps, a la que vas madurant, a la que vas veient, a la que vas fent, doncs, com a que en aquells moments m'hagués agradat més, potser parar-li més atenció als que jo no tenia ni puta idea qui eren que als que m'importaven a l'època, saps el que vull dir? Però bueno, te van canviant les perspectives, va canviant tot i vas fent, vas veient, saps el que vull dir? Però bueno, és això. Xero. Tens un repertori de temes que no només parle de drogues i de festa, sinó que també parles de l'amor. L'amor sí, és molt bonic. I d'allí... I molt traicioner. D'allí entenc que va sortir un dels temes que té potser més reproduccions i és més harmònic, no tan trap com el coneixem avui en dia, sinó el dimos més dels inicis, com és Miratge. Miratge. Què me'n podries dir de Miratge? Bueno, és un tema simple, és un tema simple i que, bueno, que està xulo, és divertit, vull dir, te l'escoltes i al final, bueno, no... Què t'he de dir? No faria skip, No faria skip. O sigui, això segur que no faria skip. No faries skip, però actualment no et representa, poder. No, sí que em representa. El que no m'agrada potser és... A veure, com a tot artista, no? Al final, tu quan vas avançant, igual que vosaltres anireu veient amb els vídeos o amb el podcast i el que aneu fent, sobretot anar depurant una mica la tècnica o com fas les coses. O sigui, sí que està molt guai a nivell sonoro, sí que dic un missatge molt clar, sí que tal, sí que és molt pur perquè al final me surt del cor i m'encanta. I és pegadís. Però és molt simple. A mi l'únic que em xirria una mica als oïdos pues que no li vaig donar massa voltes amb aquella cançó. Saps el que vull dir? Va ser com un escopitajo molt tira pa'lante, com quasi tot el que falla a la vida, però bueno, ara potser la música que estic fent pues intento que... No, jo què sé, tio, que no crec que passés en aquell tema, però intento que no hi hagin barres de relleno, saps el que vull dir? Que a cada barra estigui dient-te alguna cosa, o si no t'estic dient res, que t'ho estigui dient d'una forma molt bonica, saps el que vull dir? Clar, potser en aquella cançó veig que jo no ho respecto tant, potser, però perquè va sortir com molt més... Pues va sortir un bon hit que a nosaltres dos més d'una nit ens ha donat, la veritat. Xequegeu, aneu a Spotify, xequegeu, és un pal. Bueno, ja una mica avançant cronològicament, anem a parlar de l'últim que has tret, que és Aigua Bruta, ¿vale? Vale. Perquè per a tots aquells que no ho sapigueu, bueno, Aigua Bruta en general, com el descriuries? És un trap d'un estil que se li diu Detroit, no sé com... A veure, això és llarg. A veure, com t'ho explico? Nosaltres, el que aquí a Espanya hem entès, jo també, tota la vida com trap, per així dir-ho, ¿vale? Perquè ens entenguem hablant en plata, i jo et diria que és una miqueteta la música que estàvem fent a una zona en concret dels Estats Units, que potser era Atlanta o que potser era Chicago. Què passa? Aquí a Espanya la gent li deia trap, no li deia rap d'Atlanta o rap de Chicago. Saps el que vull dir? Sí. Al final jo el que estic fent és simplement
jo era com un mega viciat a saco del trap d'Atlanta que jo escoltava a l'època, sobretot en aquella època del 2020, sempre, tota la vida, Lil Yachty, per exemple, m'agrada moltíssim, moltíssim. I després en aquella època, en aquell 2020, me'n recordo que estava molt enganxat també a un pavo que es diu Pusha T. Pues jo, gràcies a aquesta gent, per allà el 2020 vaig descobrir tot el rap que s'estava fent a la zona de Detroit. Vale. Bueno, pues ja havent mencionat una mica tot el que hi ha darrere de l'àlbum d'Aigua Bruta, vull passar a fer-te un genius, no sé si coneixes, sí, no? Un genius sobre algunes frases que no coneixo el significat o no sé per on van els tiros. Vale. I la primera és una que repeteixes moltes vegades, que és MOE. Vale. Què vol dir La veritat MOE? que he après. Són unes sigles que es diuen molt als Estats Units, que vol dir money over everything. Vale. Després hi ha també la típica que és MOB, que és money over bitches. Però després hi ha com que el següent nivell és on over bitches over everything. Ok. Suposo la mentalitat de tiburón, que se porta molt allí també, el money over everything. A mi és el que la mentalitat m'és igual, però m'ajuda una mica també a no caure amb senderos que no m'interessa caure, que l'únic que em fan és perdre temps i desgastar-me i al final jo m'intento com centrar en el que a mi em beneficia, saps el que vull dir? Una mica estic previ. No res, ara que també estem així una mica sobre la lletra, te vull fer una pregunta ja no com a Aigua Bruta, sinó com a artista, i és la importància de les lletres dins d'una cançó. Per mi en té molta, tio. Per mi en té molta. Molta. Per mi una cançó buida, i de fet era una cosa que abans no tenia tant en compte, però i lletra no vol dir que me diguis moltes coses, me pots estar dient que ets un subnormal, saps el que vull dir? O jo què sé, qualsevol tonteria del món, però si me la dius amb estil i ben dita, joder, i me la dius de forma pura al final, no? Que sigui de veritat, que al final això és una cosa que jo la gent que sí que al final estem al món de l'entreteniment i tot el que tu vulguis, però la gent que separe l'artista de la persona com a que no m'acabe de cundir, tio, perquè, o sea, jo per mi va molt lligat, saps? I per aquí la pregunta va molt relacionada amb això, perquè jo valoro molt les barres d'un tio que me parle coses que són certes, saps el que vull dir? Llavors, clar, tu perquè les teves barres estiguin guapes, si per estar guapes han de ser certes, el teu artista ha d'estar lligat amb la teva persona, sí o sí. No hi ha més, l'equació és que no es pot separar, perquè si separes l'artista de la persona, de què m'estàs parlant? De fantasies teves, de pel·lícules que estàs vivint quan dorms o que veus d'algun col·lega teu, saps? Llavors per això sí que li dono importància. No al fet de que me sobrecarreguis molt o que me diguis moltes coses, però sí que com a mínim, pues, jo què sé, es basin en lo cert i que estigui guapo la forma en què m'ho dius, saps? Sí, una mica sí. Vale. Seguint per la línia d'escriure lletres, creus que anar amanit ajuda a escriure cançons? S'ha d'anar amanit per escriure? Mira, jo no és una cosa que... O sea, no. Sí, però no. Vale? O sea, no. Molt no. I mig tampoc. Saps? En plan, a mi el que em va molt bé, per exemple, per crear, pues jo me'n lio un i igual m'estic tota una tarda sencera creant i amb tota la tarda pues, anar fent poquet a poquet. Tindre-la ja parat i anar fent poquet a poquet. Això sí que m'estimula molt, per exemple. Vale. Però anar tot fumat no va gens bé, tio. No surt mai res bo, tio. De fet, mira, les millors barres que m'han sortit han sigut pel matí, recent aixecat i sense res, o sigui, 100% net, saps? Podria dir-te que sí. I, bueno, també relacionat amb això de tenir el sentit de la barra, sentir-la, no? Fer que l'artista et representi i tal. Dintre del món dels artistes i els cantants, sobretot els raperos, com definiries ser real o ser pur? Pues al final, jo què sé, tio, pues que el que jo t'estigui explicant sigui veritat, no? No hi ha més.
O sigui, que sigui transparent, no sé com dir-t'ho, donant-te un sinònim, O sigui, al final a mi hi ha un tio que m'està explicant una cosa que s'està imaginant o que ha viscut d'un col·lega seu o que, jo què sé, se'm fa molt raro, tio, la veritat, saps? Simplement això. Nada més. Llavors jo em baso una mica pues, amb això, tio. Una mica amb això. I al final es nota, Vull dir, quan algú t'està parlant d'algo que ho ha viscut i que ho ha fet, tu ho notes. I ara si em fico aquí a parlar-te de tenis, en 5 minuts em pillaràs que no tinc ni puta idea, tio. Igual els primers 5 minuts te la colo, però en 5 minuts me pillaràs, saps? Segur, seguríssim, tio. No cal dir-te el per què. Opinions sobre Kanye West. GOAT, sobrevalorat... Què t'he de dir, tio, d'aquest home? Pues no sé. És com que tinc claros i oscuros, no? Amor-odio. Sentimientos Amor-odio, encontrados. sí. Hi ha coses que com que soc molt a muerte d'ell, saps? I formes de pensar inclús, o ja no sol música, tot en plan com a personatge, com a tal. Sí. I el mateix personatge me genera sentiments mega adversos. Saps el que vull dir? El mateix personatge que em genera sentiments com mega guais, el mateix tio me genera coses super mega dolentes, saps? I llavors no sabria com definir-te-ho, tio, és complicat. Però és això. Vale. És això, tio. Sí, perquè hi ha molta discussió amb això. Bueno, ell està més informat, però no, ho veus que hi ha gent que diu que és el GOAT, que és el millor i És que tal, té coses de GOAT, però té i gent coses... que va Sí. a muerte contra ell, saps? Però és que estic d'acord amb les dues perspectives. És com que no em vull situar al mig, perquè no m'agrada tampoc, però visto lo visto estic com d'acord amb... O sigui, un tio em diu que és el GOAT i li dic, sí, tio, tens raó, és que té coses que dius, joder, és que aquest Jambo és sobrenatural, saps el que vull dir? És superdotat. Però després un altre tio em diu, sí, però és un retrasat perquè això i l'altre. I em paro a pensar i dic, hòstia, és que també tens raó, saps? Clar. Vull dir, és que una cosa no és incompatible amb l'altra. Pot ser molt bo amb una cosa i ser un retrasat amb l'altra, saps el que vull dir? No sé com dir-t'ho, és compatible, no tenen per què ser no sé, saps? En plan, separar-se, pot estar... Te volia preguntar, què prefereixes? Estudi o concert? És a dir, quan estàs gravant, cantant així, chill, o cantar en un concert... És complicat, tio, aquesta pregunta és complicat de respondre, cabron. Però potser et diria que... És que no ho sé, tio. Depèn del dia que em pillis. Depèn de la personalitat que em pillis. O sigui, igual hi ha una època que et diria concert, hi ha una època que et diria pues ara m'apeteix més estudio. Són les dues coses que més me flipen. O sigui, és com si, jo què sé, com si te molen un munt els macarrons i te molen un munt els espaguetis, saps el que et vull dir? I te fan elegir, saps? I dius, pues depèn del dia m'apeteixerà més pinxar i un altre dia m'apeteixerà més enroscar, saps el que et vull dir? Sí, va per aquí, saps? No hi ha més, tio. Però els dos, tio, a gas. I carbonara o bolognesa? Les dos, a gas. Pues ja amb això donem per tancat tot el que és música. Vale. I passem una mica amb un parell de coses que sabem de tu, que potser no te les esperes, però a nosaltres ens semblen supercurioses, com és el tema del pitch and pad. Sisplau, diferències entre el golf i el pitch and pad. És, primer de tot, que és un esport i no és promo, No és promo, us prometo que no és promo. Però per mi és el futur, o sigui, 100%. El pitch and pad en específic, no el golf? Sí, 100%, tio. Perquè és com que... és molt paregut al golf, saps? I llavors és com un esport que tothom li mole, saps el que et vull dir? Que tothom vol comprovar i tal. Hosti, crec que sé per on vas, tio, i és una genialitat. Però clar, què passa? Que el golf el que t'implica és que és un munt de pasta, tio, i és com molta èlite, i és molt llarg, i són moltes hores, i com que t'implica molts costos, ja no sol monetaris, sinó costos de temps, costos de físic, costos de desgast, costos de mil històries, saps el que vull dir? Ja no sol la pasta. I llavors, jo trobo que clar, és com un golf com una mica reduït, no et pensis que és minigolf, és, pues jo què sé, hi ha forats de 70 metres, hi ha forats de 120 metres, l'únic que tots els forats s'han de fer amb 3 cops, només. No pots fer-los amb 4, amb 5, tal,
tots els 18 els has de fer amb 3 cops. ¿Vale? Què passa? Lo guapo d'això és que no sol tardes molt menys, te desgastes molt menys i és ridiculísimament molt més barato, o sigui que està a l'alcance de tot Cristo, sinó que podem competir tots contra tots. O sigui, no es nota la diferència física. Saps el que vull dir? En plan, un crió de 3 anys, que en sàpiga una miqueteta, pot competir contra un senyor de 72 i una senyora de 55 i uns joves de 27. I tots poden jugar a la mateixa partida i estar al mateix nivell i competir tots contra tots. I això també és una cosa que, a part de que és molt més barat i que és molt, en plan, més econòmic a nivell temps, també, o sigui que si tu tens una vida ajetreada, tu te pots escapar una hora o una hora i mitja a fer-ho, a part és que com a que pots competir amb qualsevol, saps el que vull dir? I llavors això també està molt més guapo, és com a molt més inclusiu, per així dir-ho, que ara està de moda aquesta paraula, però és la realitat, saps? Sí. O sigui, està guai, tio. Jo sempre el defensaré. Va, és més petit, entenc. Sí. Bastant més petit. Saps cap on pensava que anaven a anar? Cap a que s'acabe l'aigua i gastem molt menys aigua que el golf, saps? Òbviament, és que a part, vull dir, tu pensa que al final a nivell de terreno també. O sigui, claro. Si tu, com a usuari, ja el teu cost d'accedir-hi és molt més barat, és perquè el tio que està mantenint-lo també li resulta molt més barat mantenir-lo que no pas un camp de golf, lògicament. No sé, per motius obvis. I també parlant de tema aigües, l'aigua és una altra cosa que ens han comentat, que en saps bastant. Sabries diferenciar aigües de diferent mineralització? Home, si em fiques, per exemple... És que a mi m'encanta l'aigua, eh? O sigui, per començar jo no m'agrada gens ni l'alcohol, ni les drogues, ni res d'això. L'únic que consumeixo de tant en quant una mica de cannabis. Però res més, ni tabac, res. O sigui, absolutament res. I soc un 100% amant de l'aigua, o sigui, m'encanta. La amo, la adoro, saps? Llavors, clar, he begut tanta aigua a la meva vida que si tu em fiques una Fontbella i una Bezoya, pues, no sé si es poden dir marques, però bueno, ara ahí estan. Free Polomo. Jo sense dir-ho, jo sense que em diguis quina esquina, jo té les diferències, també perquè t'he dit 2 exemples molt clars, saps el que vull dir? Però més o menys algo noto, tio. Ara, si em fiques dos molt paregudes, pues igual me lío, tio, saps? I quina és la que més t'agrada? La que compres tu? Pues no sé què dir-te, tio. No sé què dir. És igual que amb la música, tio. L'aigua és igual que la música, tio. Depèn de l'època, tio. Perquè hi ha èpoques que Bezoya, m'encanta, tio. És com la millor aigua de la història. I ara potser estic bevent com, no sé, Solán de Cabres, Fontbella també em cunde molt, tio. No sé, tot està molt bé, tio. Opinions sobre qualsevol. Vos, aquesta que és caríssima, que és puto aigua, saps? Però és cara de collons. Però està bona, a mi m'agrada. No la consumeixo, òbviament, perquè té la pasta i no sé ni on se compra. Desconec. Està bona, no l'has provat. És com la de Fiji. La de Fiji l'has provat? Sí. I què tal? És de l'estil de botelles d'aigua cara? Deixa'm dir-te que la vaig provar de petit. Llavors és com que no tinc ni idea. Vale. No et podria apreciar-te, ho saps? Llavors, el que sí que potser et diria que les aigües aquestes que són més bones, jo normalment les aigües que he pagat cares, que no són cap d'aquestes marques però potser alguna altra, el que sí que he notat és com que em saciaven més, no sé com dir-t'ho, saps? Com que em treien més la set, em notava com més alimentat, és estrany d'explicar, però és tal qual, tio. Sí, sí. Vale, ja saltant a una altra cosa completament diferent, tens alguna mania? Algo que dius, buah, amb això no puc. Òbviament algo que sigui característic, saps? No... De petit moltes, ara només tinc una mania, que no puc, impossible, i si me fas alguna broma relacionada amb això, si som amics perdrem l'amistat i si no, pues tindrem un problema mega seriós, saps el que vull dir? Sí. No puc amb tot el que és tema de rèptils, o sea, me fot un asco descomunal, tio. Però ja no és fòbia, o sea, sé que no em mossegaran, sé que no em passarà absolutament res, el puc tindre aquí, mentre sàpiga que no li he de tocar la pell, tio, me fot mania, o sigui... Buah. Tot el que és la pell de qualsevol rèptil me fot asco, tio. I a part, com que em generen bastanta desconfiança, no sé. Hòstia. No sé. Sí, si hi ha una salamandra a la paret tampoc t'inquieta. No m'inquieta, però... Mentre no sé... Però si se m'apropa me piraré a l'altra cadira. Vale. Top 3 rèptils que et facin més mania?
Qualsevol, tio. Qualsevol, o Em sigui, foten asco. per tu és el mateix. Inclou les ranes també, tio. Sí. Sí. És d'aquesta textura de pell que Sí. em fot asco tocar-ho, tio. I puc estar a prop seu, sé que no em farà res, però... I te puc xafar, però me fot asco, tio, saps? És ex. No. I ara, canviant una mica a tot el contrari, hem parlat de manies, ara una pregunta. Una cosa que et dongui plaer que no t'hauria de donar plaer. Joder, miel. Quasi tot. Perdó, s'ha de desenvolupar això. Però, a veure, jo penso que tot el que dona plaer és bo, però és dolent, saps? Perquè jo tinc una teoria molt forta, que crec que el gran problema de la nostra vida i de la nostra societat és la addicció a la comoditat. Llavors, t'ho dic perquè jo sóc un gran addicte a la comoditat. Llavors és molt dolenta, tio. I tinc el gran problema que tot el que em dona plaer, sense voler, ho acabo relacionant amb que a la llarga m'hi acostumo, ho repeteixo molt i m'acomodo. Saps el que vull dir? Llavors, com que queda molt relacionat. Llavors intento guanyar-me el plaer. Saps el que vull dir? No sé com dir-t'ho. Però molar-me me mole... Bueno, pues quasi tot. El que és la vida és increïble, tio. Ha quedat molt malament, tio. És que està responent. Vale, i abans de passar a una altra secció, així com les aigües és algo que simplement en tens experiència i ja està, és més un hobby, diguéssim. Sí, 100%. I un plaer. Sí. Un plaer. Algo que també és un plaer però que va més enllà de hobby, potser, el pitch and pad. Has competit en pitch and pad? Sí. Tinc entès que has guanyat algo. No sé exactament el que, però algo has guanyat. Sí. Què has guanyat? Soc campió de Catalunya, tio. He estat a un mundial... Bueno, algo he fet, sí. Home, has estat a un mundial? Sí. Però això vol dir que has guanyat el d'Espanya, també, o no? Amb Catalunya. És una història llarga, tio. Xeto. Sí, perquè va per federacions i, bueno, és una història llarga. Vale. És una història molt llarga, tio. I Però com te va anar al mundial? Espectacularment fatal, tio. Sí. Podríem dir que últim, el pitjor? No vaig ser el pitjor, no, però bueno, m'esperava molt més, tio. I tornaràs a competir al pitch and pad? No ho sé. Ara, el problema que tinc música. és que ho tinc com a feina. Jo quan acabo de treballar, com a que no m'apeteix massa estar al puesto de treball, saps el que et vull dir? Jo el que tinc ganes és de pirar d'allà i d'anar-me'n a l'altre puesto de treball voluntari, que és l'estudi o el que sigui, saps? Llavors intento aprofitar el dia amb el que puc. Però bueno, ojalà algun dia no s'hagi de treballar. Home, té Ojalà, tot el sentit del món i ens passa a tothom, no? Vale, ara ja per acabar, voldríem fer un parell de seccions. Vale? Una que t'hem preparat específicament per tu, ja que volem saber com de bé coneixes el teu cercle estret. Vale. Saps? I no res, ara el Nous et passarà el mòbil i t'ensenyarem un parell de fotos de gent propera a tu, vale? De petit. I has de dir qui creus que és aquell. Hosti, tio, i com les heu aconseguit, tio? A veure quan propers són a mi, tio. Ara no vull quedar malament, perquè potser igual no són tan propers i em delato, saps? I, bueno... Estem bastant segurs que són propers. Sí, tu saps la del Narwar, saps qui és? Com? Narwar, un entrevistador anglès. No. Bueno, Hòstia, doncs no eren tan propers. No eren tan No. Espera, és un entrevistador anglès que ensenya això. A la gent els hi posarem la foto també perquè la vegi. Buah, aquest sí que sé qui és, tio. Aquest sí que sé qui és. Qui és? Compartim micro? Aquest és el... Bueno, crec, Crec que és el Llung Rajola, no? Correcte, sí, és el Llung Rajola. A veure, és que aquest home m'ha passat la foto i m'ha posat el nom a sota, no vull tocar-ho gaire, però aquest saps qui és? Hòstia. Vols fer un skip de moment? Sí, fem skip. Anem a la siguiente. És l'última que... Crec que sí que sé qui és, Crec que sí que sé qui és. Són 3 només. Si vols tirar-te aquest primer... Que... I jo crec que el d'abans me l'anava... Aquest segur que sé qui és. El d'abans... Tira enrere un moment, que no va contestar la d'abans, que... Bueno, és que si no quedaré malament, tio. Vaig a picar-me el triple, igual la fallo,
Si no canviem la foto. Però com a que se m'ha confirmat bastant, amb la següent foto se m'ha confirmat bastant el que m'esperava, saps? Sí. Aquest és l'Àlex, tio. Sí, Aquest és correcte. l'Àlex, Sí. L'Àlex Alcalde, beatmaker, visuals makers. I resposta final. I aquesta bèstia segueix anant amb gorra avui en dia, tio. No ha canviat. No se l'ha fet, no, és la mateixa. I bastant estil, bastant paregut al que porta avui en dia també, a nivell de roba i tal. Sí, el puto Marvi, tio. Que És el cabron, Marvi, tio. correcte. Que cabron, tio. No, res, Que cabrons, tio, moltes gràcies als seus col·legues i Shout-out també... al seu cercle estret Sí. i a col·legues comuns que tenim així. He filat una mica i... per prestar-se a passar les Espectacular, fotos no ho sabia, i a tio, donar-nos no ho el sabia, permís. brutal, tio. Era una sorpresa, Espectacular. així que esperem que t'hagi agradat i que no ho hagis sapigut abans de temps. No o tenia sigui- ni idea. De fet, avui he parlat amb l'Àlex i no m'ha dit res, tio. Ho sabia Hòstia. ell, ho havia de saber. Sí. Ah, sí? clar, Hòstia, clar. Sí, ho Hem sabem. demanat permís i tot. Sí. Han arribat d'ells, les fotos. Hòstia, cabrons, tio. Sí. Ai, risses, tio. Cabrons, que sou. Que sabríeu, tio. I, bueno, no res, també ja per acabar, una segona secció, que aquesta sí que la fem a tots els convidats, i és cadascú recomane una cançó per al següent i el següent reaccione a la cançó de l'anterior e intente adivinar ja no qui és, perquè no són gent famosa, però sí a què es dedique o quin tipus de persona és. Llavors, Que es dedique l'artista en funció de la cançó. no. No, Ai, aquesta l'artista, cançó, el convidat, perdona. el convidat anterior, sí. Sí. És del convidat anterior, te l'ha recomanat. Jo no sé qui és el convidat anterior, llavors jo hauré d'escoltar Correcte. i adivinar què deu ser, no? Correcte. Sí, Vale. òbviament el nom i el cognom no, Ja m'imagino que no sé però qui és. tira't el triple més específic que puguis o que O vulguis. sigui, és algú que es dedique a algo, rotllo, jo què Sí, sé. a algo. A algo. Bueno, algo farà, no? Pots dir Algo el farà, tipus de professió o el que sigui. El per què Busca la ha cançó i vingut te la aquí, poso. bàsicament. Suposo que no serà pescador o... No ho sé, ara et ficarem la cançó. O De, torero. de mentres, si vols recomanar tu per al següent convidat, una cançó que diguis aquesta em Estela representa. pensant, o bueno, si Mira, vols... la que hem estat parlant a l'entrevista, la de Poland, Sí. de Lil Yachty. Vale, Poland, Polònia. sí. Mira com està això de volum. Esto està fort. Folia a tope. A tope. No, aquí està. Malabares por las calles y la gente corriente ronda malabares. És un temazo, Sí? És un hate, això, És M'he algo- ficat a tope. És algo que escoltaries tu de normal? Això a mi em cunde, tio. Sí? Sí. Buah, quin temazo. Bueno, si, En el mundo. veus més o menys per on van els tiros o no? Podria ser qualsevol, tio. Està bé. Sí, no, la veritat. Bueno, És que, a veure, però Estopa... Al final... Ho escolté... Vull dir tot... Espera, és que me fa el lío, tio. Malabares i parlant... Sí, si no, treu tu ja, si vols. Perquè ja saps... Estopa s'ho podria escoltar qualsevol persona del món mundial, saps? Però... No sé, tio. No sé. Si la cançó es diu Malabares, pues igual és un jamó que és malabarista, saps? És l'únic que em ve el cap. Una altra oportunitat. No és malabarista. No és d'aquests que vagi No. al cotxe, tic-tic. No. Vale. És guitarrista? No, No conto. no és artista, de fet. No és artista, No és artista. Podeu donar-me una mica de pistes? Buah. Sí, et podem donar una mica de pistes. Realment l'objectiu no és que arribis a No l'he d'encertar, no? No, Vale, vull vale. dir, no cal. Fua, és que En absolut. és molt gran, tio. Feu por. però- Si vols jugar, juguem. No sé, no tinc ni idea. tio. Et donem una pista i una tercera oportunitat, Vinga, i va, si ja no, està. ja te ho direm fora càmeres o qualsevol, no passa res. És un tio molt oposat a tu. Sí, o sigui, la gràcia del podcast, ja us en anireu adonant, és que cada episodi trenca totalment els esquemes de l'anterior Vale. i va va oposats tot el rato. Vale. És un tio que l'hem portat Veníem- al podcast perquè està relacionat amb el que ha estudiat de carrera. Vale. Que ha estudiat algo de política, potser, o algo? O periodisme? No. És que és com lo No, que odio, saps? Bueno, se pot dir perquè ja ja haurà haurà sortit. És un, Perdó, No l'he clavat ni de conya, tio. És un tio
ja us el mirareu, si voleu, tindreu els links per sota, bueno, al canal. És un tio que ha estudiat Dinàmica. Enginyeria Aeroespacials i està fent el doctorat en astrodinàmica a Estats Units i treballant amb la NASA. Fent 2 màsters a la vegada, més el doctorat, vull dir, està bo. Amb l'Agència també espacial europea. Ha col·laborat amb Japó, amb l'agència de Japó, tal, està guapo. I així com amb tu hem parlat més de música, doncs amb ell vam parlar de temes de l'espai i tal. Està bé. Pues no... Bueno, pues merci per fer-me sentir tan petit, tio. Si no... No. Per tancar això, els dos sou genis en el vostre àmbit. El convidat següent, que serà el més oposat a tu que te puguis arribar a imaginar, escoltarà la cançó que ens has dit. Que potser canviaré, perquè sabent el rotllo... Vale, si li vols ficar alguna cosa sí, fàcil. Canviaré. Te la he de dir ara? Dis-me el nom i l'artista i així jo la puc, a pospo la puc... Te pots prendre un rato i fem un tallet o el que sigui. L'artista se diu Biz. B-E-E-Z-E. La 6. Sexy Liar. Sexy Liar, vale? Sexy amb mayúscules. Vale. I l'artista és Biz. És B-E-E-Z-E. Biz. Perfecte, doncs ja tenim cançó per al següent convidat. Vale. Bueno, abans de tancar, una última pregunta que m'ha vingut aquí. Vinga, va, l'última. L'última. Quin és el teu adlib preferit? El meu adlib favorit és el meu adlib. Pues que és meu, o sigui, en plan... Quin? O sigui, jo me dic el meu propi nom, One, saps? Sí. Perquè és com... És molt gringo, saps? Que és on bec jo directament de la font, que jo obro el grifo i bec a bocajarro, saps? Allí, quan fan unes col·labos de 5, 6 persones, 3, el que sigui, cada un al que li toqui començar com a que diu el seu nom, com els Pokémons, saps el que vull dir abans de començar? Sí. I una mica me mola perquè els he pillat d'ells i pues mira, podríem dir aquest, tio, crec que és el més meu. Està guai. One it. Pues bueno, ara sí, moltes gràcies Mosca o Dimos. Família, un plaer. Moltes gràcies per acceptar i teníem moltes ganes de que vinguessis aquí i portar-te. Párenlo. Espera, te donarem uns stickers oficials del canal. Uns stickers oficials. Sobretot merci a vosaltres, família. Som uns cracs, tio. No, a tu, tio, que sempre has estat molt... Quants utilitzaràs? Jo amb un tiro, però bueno, si me'n voleu donar més, jo el reparteixo, tio. Tenim un munt i els anirem repartint per ahí. Perfecte, tio. Si em veieu d'enganxar-me he sigut jo. Vale. Pues bueno, moltes gràcies per haver vingut. Molt amable, tios. Molt natural i, tio, només faltaria. Ha sigut superinteressant i esperem que hagis estat a gust. Sí, 100%. Molt bo. I a vosaltres, fins al següent episodi.